El projecte que nosaltres hem presentat és per, d'una manera, implicar totes les entitats de lo que és el nostre municipi. Poder agafar totes les entitats, englobar-ho tot en un projecte de conscienciació i que inclogui tota la xarxa social que tenim al nostre poble, des de petits fins a més grans. Què, Marc? Vinc d'aquí dalt a la Cala Esteve, que he anat a mirar aquella franja que vam estar netejant i ha quedat bastant bé, eh? Jo vaig fer una xerrada aquí a l'escola perquè hem quedat amb els nens de quart per explicar una mica temes de prevenció i a veure com anirà. Molt bé, anirà, segur. Aquest projecte sorgeix de la inquietud de trobar relleu a mig i llarg termini en temes de continuïtat amb l'ADF i sobretot amb la necessitat d'incorporar tot aquest entorn social que tenim a Sant Salvador de Guardiola, molt complex, molt divers, amb molta gent vivint enmig i dins de l'entorn i que, per tant, ens obliguen una mica a buscar solucions per poder prevenir de manera efectiva els riscos, sobretot a nivell d'edificacions i municipi. Doncs la planificació prevista és començar aquest any vinent amb formació a nivell d'escoles i a continuació arribar a totes les entitats que tinguin sobretot a caire més educatiu, donar suport a aquests col·lectius per poder començar les tasques de prevenció que han de tenir en compte. Bé, doncs des de l'Ajuntament de Sant Salvador de Guardiola nosaltres estem molt satisfets d'aquest projecte de l'ADF, perquè ens dona una oportunitat d'agafar el que és el respecte a l'entorn natural des d'un punt de vista ja intergeneracional. I això ens dona una oportunitat de vincular aquest projecte de l'ADF amb el que són les entitats del municipi i especialment amb el recentment creat Consell de la Vila, en el qual hi tenim moltes esperances. El Consell de la Vila és una entitat, un organisme de participació ciutadana en el qual hi estan integrats totes les entitats i associacions de veïns i està destinat precisament a poder desenvolupar projectes d'aquest tipus tan interessants.